Aquesta nova etapa d'Intervida, que internament hem batejat com a nova Intervida, té fonamentalment tres objectius molt clars i molt ben definits. Per un costat, és establir una política de transparència contundent en tots els àmbits amb els que normalment tenim el nostre desenvolupament professional. I aquesta política de transparència passa per escoltar especialment els nostres col·laboradors a través de la creació d'òrgans on puguin manifestar les seves opinions sobre Intervida, recollir-les i tractar de gestionar-les el millor possible. Un segon objectiu clar és millorar la cooperació. I millorar la cooperació es refereix a tractar de ser infinitament més efectius a terreny. La forma de fer això serà obrir una mirada clarament adreçada al sud, escoltar molt més del que s'està fent ara, encara que ara ja es fa, però escoltar molt més els nostres equips de terreny, els països on estem actuant i sobretot la veu dels beneficiaris i establir el sistema de cooperació sempre en contrapart. Al final nosaltres no anem a fer donacions, nosaltres no anem a explicar res, nosaltres escoltem, valorem conjuntament amb a qui escoltem la viabilitat que ens explica i cooperem, o sigui, treballem junts, estem realment cooperant. I per un altre costat, el comitè de direcció de la nova Intervida d'alguna forma vol estar present, vol tindre una presència activa amb la societat, amb les institucions i per escoltat amb la resta del sector, com amb aquesta mateixa presentació ha quedat ben clar. Aquestes complicitats dintre del propi sector i el ser clars i transparents de tal manera que convoquem conferències, fòrums que d'alguna forma puguem liderar alguns debats que es puguin fer a casa nostra o que senzillament els fem conjuntament amb altres entitats, però que d'alguna forma serveixin com per que aquesta presència realment passi de ser la mera existència de la marca a una gestió proactiva, és una tercera i última pota o objectiu clar de la nova Intervida. El que fa Intervida és cooperació. Per tant, i per desgràcia, no s'acaba la feina. Estem en aquest moment actuant a 20 països, amb entitat pròpia estem a 13, amb equips propis. Hi ha un munt d'entitats locals que tenen per davant grans idees i tenen, a més, moltes vegades solucions en local molt efectives i que no es poden desenvolupar perquè els hi falta no només diners, no estem parlant exclusivament de diners, sinó formació, acompanyament, intercanvi amb altres organitzacions del seu país o d'altres. Llavors, en aquest sentit, nosaltres volem ser els facilitadors. Nosaltres hem de ser els que d'alguna forma estiguem orquestant el procés del desenvolupament. Les idees, com s'ha mencionat anteriorment, de William Easterly, d'alguna forma estan marcant un estil de cooperació que és el que s'apropa precisament a aquest model de contrapart. Llavors, no es tracta tant de fer una xarxa a nivell de nord, de fer-la aquí, ni de buscar més complicitats, perquè al final cada entitat tria i decideix lliurement quina és la seva metodologia. El que sí que farem nosaltres, dins de la política de transparència, és explicar d'una forma clara els resultats del que estem fent. I allà on ens hàgim equivocat, que és possible que pugui passar, d'això mai està cap entitat lliure, doncs farem al moment les modificacions, però sobretot ho explicarem, perquè al final, més que establir un pacte, és molt millor explicar-ho i compartir-ho, és una forma d'avançar tots. A mi m'agradaria que la societat ens veiés com una entitat transparent i és per això que la política de transparència continua sent l'objectiu primari, perquè avui dia les ONGs pel desenvolupament tenim dues potes de sustentació. Una pota és la confiança. La confiança, el creure que es treballa de bona fe, i això, nosaltres creiem que precisament mostrant el que fem aconseguirem realment guanyar-nos la confiança d'aquell que no la tingui i ratificar la confiança del que ja la té. Però si mirem a mig termini, les ONGs han d'entendre que hi ha un paradigma que s'ha acabat, que és el de precisament actuar només basats en la confiança. Per tant, el segon somni, que en realitat no és tan utòpic, sinó que és també un objectiu dins de la cooperació, és reforçar aquesta confiança, reforçar-la amb el subministrament de datos objectius sobre què passa al terreny.